No és una excursió, sinó una classe més en què aquests escolars descobreixen la màgia del teatre. Aquí rau la filosofia de la campanya L'escola va d'espectacle a la zona nord. Sobretot és generar nous espectadors, no? Que tinguin interès per venir al teatre, i també procurem que tots els espectacles tinguin un contingut pedagògic, és a dir, que es puguin treballar els espectacles tant abans com després d'anar al teatre. El primer objectiu, descobrir el món del teatre, sembla que s'ha assolit. M'ha semblat que ha sigut molt difícil per ella perquè és molt difícil fer el teatre i a la vegada canviar de personatge. Pel que fa al contingut pedagògic, en el cas d'aquest espectacle era tota una lliçó d'anglès i sembla que el públic també ha aprovat. Vam posar la cançó d'aquesta aquí, la vam practicar un poquet i ara la sabem. Amb aquesta obra hem après una mica més d'anglès, amb que fem en el col·le potser puc millorar més a l'anglès i fer-lo una mica millor. Fins al març, l'Escola va d'espectacle a la zona nord oferirà obres de qualitat i amb continguts pedagògics per a infantil i primària. Hi participaran prop de 25 escoles de 9 barris, però també de la resta de la ciutat i comarca. El Warsi fa 2 anys que té la seva botiga a la Prosperitat, on continua amb el seu ofici de tota la vida. Va trobar un buit al mercat i s'ha integrat perfectament al teixit comercial del barri. Arreglo hay montones para sastrero ahí, para atenderla a todo calidad de trabajo. He visto ahí, no bares. Me gustaría gente como está ahí, muy dulce, muy cariñoso. Es barrio como vives como una familia. Hasta me fue las vacaciones, mi país también, y me llamarían el teléfono. Warsi, ¿cuándo vuelves? ¿Cuándo vuelves? La història del Warsi és una de les que explica el llibre La ruta del comerç integrador a Barcelona, 9 barris. Una representació de botigues que podem trobar al districte i que ajuden a trencar tòpics. Se mezclan diversos tipos de comercios que a la vez rompen muchos de los tópicos que tenemos los autóctonos con respecto a los emigrantes, por así decir, ¿no? Por ejemplo, pues hay una carnicería halal que está una mujer que es musulmana. Y yo creo que se ha conseguido demostrar un poco la diversidad de lo que es la realidad de Nou Barris. L'edició forma part del projecte de la Patronal de Comerç PIMEC amb la xarxa Barcelona Antirumors per donar visibilitat i valor als negocis dels nous veïns, alhora que es promou l'entesa entre tots els comerços de proximitat. Podeu consultar el llibre a través del web de PIMEC Comerç. Al nomenclàtor de Nou Barris trobem tot un conjunt de noms relacionat amb les esquerres i el moviment obrer. Ja als anys 30 hi havia el carrer de Karl Marx o el carrer de Rússia. La dictadura els va eliminar, però amb la democràcia van tornar amb força. Aleshores es van batejar amb noms de més personatges relacionats amb l'esquerra, amb l'obrerisme, amb el sindicalisme, especialment espais que van ser recuperats per ús públic gràcies a les lluites veïnals. És el cas de la plaça d'Àngel Pestanya, dedicada a aquest anarcosindicalista que va ser secretari general de la CNT. També trobem el fundador del PSOE, Pablo Iglesias, Karl Marx, Francesc Layret o Andreu Nin. Un cas singular és el de la plaça Roja de Ciutat Meridiana, nom reivindicat pels veïns com a record de la lluita veïnal. Aquell era un solar on es congregaven el veïnat de Ciutat Meridiana per reivindicar millores, per les lluites antifranquistes, per fer manifestacions. Els grisos sovint hi anaven a reprimir les accions veïnals. Les autoritats franquistes deien que aquell era un punt de congregació de rojos. Nou Barris també té un espai per a Salvador Puig Antic, les Madres de la Plaza de Mayo, l'Estàtua de la República i, des de l'any passat, també la plaça de la República. ¿Qué tiene la luna? Supongo que lo que tiene es que siempre ha estado ahí y siempre ha llamado la atención al ser humano. El Fernando va muntar fa 2 anys una cafeteria dedicada a l'espai i la va batejar amb el nom d'un dels mars de la Lluna, el Mare Crisium.
El primer mes ja va aconseguir reunir un grup d'aficionats a l'astronomia. Ara comparteixen telescopis 8 o 9 dies després de cada lluna nova, quan van a Can Xiringoi a observar el cel. Una vez al mes, como mínimo, una vez al mes lo hemos hecho. A veces incluso 2, si ha habido algún fenómeno astronómico destacado, como una superluna, como una conjunción planetaria, como un eclipse, es ver la cara de satisfacción de la gente que mira por primera vez a través de un telescopio. Pues hace que ese día, después de una quedada de esta, yo me vaya orgulloso. Me sienta, pues dice, mira, ha valido la pena el día, porque ves que la gente lo ha disfrutado. Cuando hablamos de hacer una foto a la luna o verla a través de un telescopio, pensad que estamos siguiendo un astro, el astro más cercano a la Tierra, y aún así entre nosotros y la Tierra hay unos 380.000 kilómetros. Al tener un motor de seguimiento, el telescopio va siguiendo el astro. No tienes que ir moviéndolo como yo tengo que ir localizándolo. El de por defecto, automáticamente lo va siguiendo. Els agrada compartir coneixements i experiències, tant a escoles com a les trobades, sempre obertes i gratuïtes. Les sessions comencen amb l'observació i acaben amb el que anomenen astrofotos. A través de la técnica de proyección a través del ocular, hacemos fotografías de la luna con el móvil de cada persona que quiera con gran detalle. Podemos observar sus mares, cráteres de diverso tipo, rayos de los cráteres que son las eyecciones de material tras el impacto. I amb aquesta tècnica han aconseguit fer fotografies tan espectaculars com aquestes.